presentació de les veus de la paraula del 2009 és un recital de poesia castellana. Està extret del llibre 25 anys de poesia espanyola. Abarca des de l'any 39, o sigui, de la immediata postguerra, fins a l'any 64. No es más hondo el poeta en sus muros un suelo encerrado. Su canto asciende a más profundo cuando abierto en el aire ya es de todos los hombres. Descriu o vol impactar en el públic d'una manera brutal. Hi havia una certa, en l'època, hi havia un cert tarannà de la societat que mirava de divertir-se, oblidar moltes coses, sobretot a la gent que havia passat la guerra, oblidar moltes coses. Tot el que fos participar en una acció, diguéssim, de caire crític o de caire frontalment enfrontats al règim, era perillós, no? Era perillós. Llavors, bueno, ho feia la gent que s'hi jugava molt políticament, però la gent del poble, pues, no. I aleshores, l'Àngel González, jo crec que recull en aquest poema el todos ustedes parecen felices, se dicen palabras de amor, no se aman de uno en uno para dios-se de mil en mil. I en realitat passava bastant això. És una d'això, a la hipocresia de la gent, no? O sigui, fer veure que no passa res, fer veure que ens estimem tots, però en realitat sí que passava. Todos ustedes parecen felices y sonríen a veces cuando hablan y se dicen incluso palabras de amor, pero se aman de dos en dos para odiar de mil en mil y guardan toneladas de asco por cada milímetro de dicha y parecen, nada más que parecen, felices. Y hablan con el fin de ocultar una amargura inevitable. ¿Y cuántas veces no lo consigue? Como no puedo yo ocultarla por más tiempo, esta desesperante, estéril, larga, ciega desolación por cualquier cosa, y hacia dónde lo sé, lenta, me arrastra. 1956. El dia 15 de març farem dos parts. La primera serà el llibre de Miquel Desclot, Cançons de la lluna al barret. És un poemari vistós, recull, està fet com en forma de cançó. Nosaltres evidentment no ho farem, n'hi han que estan musicats. I la segona serà un recital preparat per la Joana Vilaplana i el Carles Xirinacs de cançons de bressol.